Amb tots vostès, Laura Serra. Gràcies, molt bona nit a tothom. Reserveu aplaudiments. Veieu que comencem forts amb aquesta actuació del grup de ball de la Fundació El Maresme i l'Institut Mare Mar del Masnou, que enceta la 69a nit de l'esport. Us donem la benvinguda a tots aquells que ens acompanyeu. Esperem que l'hagueu gaudit. Hi haurà més actuacions, però aquesta era especial no només perquè encetava aquesta gala, sinó perquè està creada per ballarins, per ballarines, amb col·laboració de la companyia Crea Dance, però representant el Club Esportiu Fem Esport Mataró, que és l'entitat esportiva sense ànim de lucre adreçada a persones amb diversitat funcional, intel·lectual i paràlisi cerebral. Avui som molta gent, avui ompliu el Teatre Monumental. Entre nosaltres hi ha, per exemple, l'alcalde, regidors i regidores de l'Ajuntament de Mataró, també representants, autoritats de la Diputació de Barcelona i del Consell Esportiu del Maresme, però, evidentment, els protagonistes sou tota la resta, tots els que ompliu files i files de butaques, sou les persones que d'una manera o altra esteu vinculades a l'esport mataroní i feu que tingui sentit que existeixi aquesta nit de l'esport. Una nit de l'esport que es pot seguir per TV Mataró, també a través de les xarxes socials, i que està patrocinada, com les anteriors edicions, pel Centre Mèdic Reestet i també enguany per Aigües de Mataró. Bé, nosaltres anirem tirant endavant i ho farem, no patiu perquè tenim molta feina, però serà tot àgil, ho farem presentant-vos als que s'han encarregat d'amenitzar aquesta estona en què els més puntuals heu anat prenent posicions. No podíem fer una nit de l'esport sense aquest trio que ens acompanya a l'escenari, que és el trio musical de Passengers, que està format per Sergi Vià, del baix acústic i elèctric, Israel Muñoz, de la veu i a la guitarra, i José Luis Muñoz, a la percussió i als cors. Moltes gràcies per acompanyar-nos una nit de l'esport més. I vinga, va, anem per feina, perquè demanem que ens acompanyi a l'escenari la regidora d'Esports, la senyora Bea Delgado, per donar-vos la benvinguda, sisplau. Doncs bona nit a tothom i benvinguts i benvingudes a aquesta nit de l'esport. La veritat que és un goig poder veure el Teatre Monumental ple a vessar de persones relacionades amb el teixit associatiu esportiu de Mataró. Això per Mataró és un orgull i per això l'únic que us puc dir és que gaudiu d'aquesta nit perquè estem molt orgullosos de tots i totes vosaltres i de tot el que representeu, com bé deia la Laura a l'inici d'aquesta gala. Jo avui no us desvetllaré el fil conductor d'aquesta nit de l'esport, però sí que us demanaré alguna cosa. Diputació, alcalde, regidors, regidores, moltíssimes gràcies també per el suport que doneu a l'esport de la ciutat. El que us demanaré és que després d'aquesta nit de l'esport canviem la mirada. Canviem la mirada envers de l'eina tan potenta que tenim a través de l'esport i que siguem capaços de poder fer aquest canvi que realment volem a la nostra societat, en el nostre país i en el nostre món. I estic segura que amb l'esport ho aconseguirem. De les altres vessants, hi ha qüestions que ens pertoca com a administració i és evident que ens tocarà treballar plegats i plegades amb les diferents administracions, Diputació, Consell Esportiu, Generalitat de Catalunya. Per què? Perquè si no sumem, no avancem. Per tant, moltíssimes gràcies a tots vosaltres. Teniu aquesta regidora a la vostra disposició i gaudiu d'aquesta nit perquè els importants sou vosaltres. Moltes gràcies, regidora. De fet,
la senyora Bea Delgado parlava de l'esport com a eina de canvi, de transformació, i això ens porta al fil conductor d'aquesta 69a edició de la Nit de l'Esport, que són els valors, uns valors que al llarg d'aquesta gala, d'aquesta festa de l'esport mataroní, que serveix per premiar els èxits, les fites assolides al 2023, anirem repassant també de la mà de molts de vosaltres i a molts de vosaltres com a protagonistes. Però abans, aquí a l'escenari jo estic massa sola, em falta una persona molt important, una persona que representarà el jurat, i és que sense jurat no hi hauria Nit de l'Esport. Abans de procedir al lliurament de premis, deixeu-me que us expliqui que aquest jurat qualificador està presidit per la regidora d'Esports, la senyora Bea Delgado, i que està format pels periodistes Josep Maria Espà, de Mataró Audiovisual, i Pep Folquer, de Ràdio La Veu Televisió, però a més també hi ha els següents membres: Lluís Albesa, Jordi Barrufet, José de Pena, Francisco Martínez, Xavier Martínez, Jordi Molí, Dèlia Pont, David Rivera, Joan Saban, Miquel Sola, Joaquim Torres i Raül Llester. Un aplaudiment per la tasca que fan, si us plau. I a partir d'aquest moment m'acompanyarà aquí sobre l'escenari el portaveu d'aquest jurat qualificador, que una vegada més és el senyor Jordi Barrufet, qui ens acompanyarà per desvelar quines seran les persones i entitats guardonades avui. Jordi Barrufet, molt bona nit, ben trobat. Hola, molt bona nit. Em sembla que ens farem acoplar, això ens va passar l'any passat. El tema de distància no l'hem deixat enrere encara, però escolta, com estàs? Bé, molt bé, molt bé. Content? Encantat de ser aquí. Si et sembla bé, abans de començar amb això, podríem veure un vídeo que tenim preparat. Som-hi. L'esport és respecte. Mataró, l'esport amb valors. Esport amb valors, podeu aprofitar aquesta etiqueta per si voleu doncs, parlar a xarxes socials del que està passant avui aquí, del que passarà. Jordi Barrufet, com va això? Bé, molt bé. Bona nit, Laura, bona nit a tothom. Doncs encantat de tornar a ser en aquesta 69a edició de la Nit de l'Esport. És una nit molt especial per tots els que ens movem pel món de l'esport. Ens aplega tots aquí, a tots, en el Monumental. I la veritat és que és un goig veure com està avui aquest teatre. A la vegada també he de dir que estic orgullós de poder representar amb la meva veu doncs, la tasca que ha portat el jurat, a tots els meus companys del jurat, que avui estan aquí també asseguts per la platea. I bé, doncs una mica representar tota aquesta feina que hem estat fent durant aquestes reunions per deliberar. Una feina, de fet, Jordi, que em sembla que esteu fent des de fa mesos per arribar fins aquí, que suposo que ha estat complicada perquè els esportistes de Mataró no us han posat fàcil aquest 2023. Sí, sempre és difícil, la veritat és que sí, que és feixuc, és intens, complicat, però bé, sobretot és difícil i complicat perquè realment el que dius tu, no? Hi ha moltes categories que el nivell és altíssim i a vegades arribar a un consens costa molt. Tot i així, evidentment, el jurat ha fet la seva tasca i, evidentment, avui tenim guardonats i tenim els noms d'aquests guardonats. Vols que comencem a repassar-los, aquests guardonats? Sí, però abans voldria dir-te, voldria fer una mica de números perquè coneguéssim la realitat, no?, del que estem parlant. Hi ha hagut 152 propostes de premi i hem deliberat doncs, fins a triar 50 nominacions individuals i 14 d'equips corresponent a 25 esports diferents. Entre les nominacions tenim campions o campiones del món, 4 en aquest cas, 6 campions o campiones d'Europa i nombrosos mèrits internacionals, estatals i catalans. Avui aquí es repartiran 68 premis entre trofeus i mencions especials. Déu-n'hi-do.
De fet, per això us dèiem al principi que reservéssiu aplaudiments, perquè en tindrem per estona. Però som-hi. Vinga, començarem amb el lliurament de premis i guardons d'aquesta 69a nit de l'esport i ho farem amb els premis a les escoles participants als Jocs Escolars de Mataró. La pràctica de l'esport en edat escolar és importantíssima, això ho sabem tots, alguns ho heu viscut i ho viviu en primera persona, i és que és l'inici per a molts infants per entrar, per incorporar-se en aquest món de l'esport, i per a molts d'altres és l'única oportunitat que tenen per practicar esport de manera regular. Això cal afegir-hi, tal com diu el seu nom, Jocs Escolars, que el paper de les escoles és essencial, vital, i aquesta vessant educativa, doncs, sense ella, Jordi, suposo que no faríem res, i tu saps molt bé de què parlo. Sí, sí, 30 anys dedicant-me al món de l'esport escolar. Doncs vinga, ens posem en marxa. Unes indicacions, perquè sabem que us heu de memòria, però sempre hi ha algun despistat, és molt senzill. Quan us cridem, quan us diguem cridar, potser queda massa autoritari, haureu de pujar per l'escala que us queda a la vostra dreta ara mateix, que és aquella d'allà, la que està més lluny de nosaltres. Pujareu, rebreu el premi, el reconeixement, un reconeixement que per cert és obra de l'artista mataroní Pere Coll, i us fareu la fotografia i baixareu per l'escala que tinc jo just al davant. Ben senzill, Jordi, ho anirem recordant, no patiu, però ens falta una persona per poder començar a entregar reconeixements, que és el senyor Joaquim Torres, membre del Consell d'Esports i del Consell Escolar Municipal. Si us plau, si ens pot acompanyar. Jordi, som-hi. Quines són les escoles premiades en aquesta edició? Doncs l'escola de primària, amb un percentatge de participació als Jocs Escolars més alt en esports individuals al curs 2022-2023, és l'escola Balmes. Recullen el premi Núria Carrasco, directora de l'escola. Em sembla que no. Crec que no és la Núria. Enhorabona, gràcies. Enhorabona. Direm qui ets, com a mínim, ja que... Ernest Jaime, i el teu càrrec? Mestre d'Educació Física. Doncs escolta, ideal que recullis tu aquest premi. Gràcies. Seguim, Jordi. Seguim. L'escola de primària, amb un percentatge de participació als Jocs Escolars més alt en esports d'equip al curs 2002-2023, és l'escola GEM. Recullen el premi els monitors de l'escola esportiva Azar Chihep i Mireia Planes. Gràcies, Joaquim Torres, un plaer com sempre. Demanem ara la presència del senyor Jordi Matas, president del Consell Esportiu del Maresme, perquè ens acompanyi a l'escenari per donar els següents premis. Seguim amb esport escolar, Jordi. Doncs sí, anem a secundària. L'Institut de Secundària, amb un percentatge de participació als Jocs Escolars més alt en esports d'equip, el curs 2022-2023, és l'Institut Tos i Codina. Recullen el premi Maria Cano, directora de l'Institut, i Gerard Duran, president de l'Associació Esportiva Escolar. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning comes. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning comes.
Moltes gràcies, enhorabona. I ens en queda un, senyor Matas, després amb nosaltres. Sí, en queda un més. L'escola que ha tingut un increment més alt en la participació respecte al curs anterior és l'escola Vista Alegre. I recull el premi Alícia Terrades, responsable de les extraescolars esportives de l'escola. Tampoc. Ara? Molt bé, gràcies. Senyor Matas, aprofitant que el tenim aquí, ja sap que toca passar per les preguntes, no? Per posar-nos també una mica al dia, per estar, doncs per ser coneixedors de com es mouen els fils en el món esportiu. I en el seu cas, ens agradaria parlar d'aquest Pla Català de l'Esport de cara a aquest curs. Quines són les novetats que hi haurà d'aquest pla en el marc de l'escola, però sobretot, quin és el suport que hi dona el Consell Esportiu del Maresme? Sí, molt bona nit a tothom i felicitats als que seran guardonats. Doncs, mira, doncs aquest any la implicació tant és de primària com de secundària. Per tant, tindrem unes activitats noves molt vinculades amb la tecnologia. De fet, els alumnes de tercer d'ESO podran gaudir d'unes activitats amb realitat virtual, que és un projecte que el Consell Esportiu ha desenvolupat últimament els darrers mesos, que vam rebre un premi de la Fundació Catalana de l'Esport i que ara ja ho podem posar en marxa en les escoles. I els de quart d'ESO és també un projecte nou que es diu Gamificació i llavors és tota una aventura que han de fer, uns reptes que han de superar i que també gràcies a la tecnologia doncs podem fer aquestes activitats. Per tant, no sols fem activitat esportiva normal, sinó que a més afegim coses noves vinculades amb tecnologia per desenvolupar l'activitat física. Molt bones notícies. Moltes gràcies, senyor Jordi Matas. Passarem ara a fer un reconeixement a la trajectòria en l'esport escolar i és per això que demanem de nou la presència de la regidora d'Esports, Bea Delgado, a l'escenari per poder fer entrega d'aquest reconeixement. Li farem fer cames, regidora, aquesta nit. És el que toca. No pateixi. Jordi, per qui és aquest premi a la trajectòria en l'esport escolar? Doncs aquest premi recau en un graduat en CAFE amb una dilatada dedicació al món de les extraescolars des dels 16 anys. En pocs anys va aconseguir que l'escola La Llàntia fos un referent a Mataró en els jocs escolars. Actualment és membre del Consell d'Esports, responsable esportiu de l'Associació Esportiva Ciutat de Mataró en Lleuret i responsable dels tutors de joc de Mataró. Es tracta de Marc Vilà Sala. Enhorabona i moltes gràcies. Senyora regidora, pot baixar. Gràcies. Fins aquí una estona. I si estem parlant d'educació i esport, ara és moment de passar a reconèixer l'esport universitari del Tecnocampus Mataró Maresme. És per això que demanem al seu director general, el doctor Josep Lluís Checa, que pugi a l'escenari per lliurar aquests premis que són fruit d'un conveni signat entre l'Ajuntament de Mataró i la Fundació Tecnocampus per promoure la pràctica esportiva entre els estudiants. Jordi, endavant. Doncs començarem amb el Premi en Esports Individuals del Tecnocampus Mataró Maresme, que és pel campió de Catalunya universitari en 100 metres braça,
Pol Martínez Maresma. Gràcies, felicitats. Ja en tenim un altre, Jordi. Sí, i seguim amb el premi al millor equip del Tecnocampus Mataró-Maresme, que és per l'equip de bàsquet 3x3 campió de Catalunya Universitari. Recull el premi Ricardo Boada, que és pare de l'Alejandro Boada, un dels integrants de l'equip. Moltes gràcies, enhorabona. Molt ben rectificat, això. Gràcies també al senyor Josep Lluís Checa, director general del Tecnocampus. Passem ara a donar el premi que reconeix el millor o la millor esportista màster. I qui ens ajudarà a entregar-lo és el senyor Eloi Serrano, que és el president del Consell d'Administració d'Aigües de Mataró, recordem, empresa col·laboradora d'aquesta gala. Si us plau, si ens pot acompanyar, senyor Eloi Serrano. Jordi, t'ho diràs, tens la clau. Doncs anem a desvetllar-ho. El millor esportista màster serà pel taekwondista del Club Deportivo, Tombal, campió de Catalunya i d'Espanya, Antonio Moreno Rodríguez. Antonio, gràcies. Senyor Serrano, quedis amb nosaltres perquè farem entrega ara del premi a l'entitat més destacada per la seva promoció envers l'esport. Jordi. Doncs el premi a l'entitat més destacada per la seva promoció envers l'esport recau a una empresa que dona suport a l'equip sènior femení del Club Hoquei Mataró des de la temporada 2015-2016. Parlem de Leader Grip Medical Assistant. Recull el premi Ignasi Prat, president del Club Hoquei Mataró. Felicitats i gràcies. Senyor Serrano, pot baixar també. Moltes gràcies per acompanyar-nos. I ara parlarem d'ascensos. Déu-n'hi-do, ara ho comentem això, Jordi. Sí. Però abans demanarem la presència a l'escenari del senyor Armand Ballo, que és representant del Centre Mèdic Reastet, empresa també col·laboradora de la Nit de l'Esport. Benvingut. Jordi, deia que ara en parlarem perquè ha estat el 2023, un any de bona collita, jo crec, d'ascensos a Mataró. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. En tenim tres, que no és fàcil, tenir-ne tres. Però que enguany els tenim. Començarem per l'equip sènior femení del Club Bàsquet Maresme Buet pel seu ascens a la Lliga Femenina Challenge. Recullen els premis les integrants de l'equip que venen per aquest passadís.
no passa res, no passa res. Moltes gràcies. Cap aquí, cap aquí. Ara fem-ho bé. L'ascens ja el teniu, com a mínim. Enhorabona, noies. Felicitats. Però tenim més ascensos, Jordi. Doncs sí, seguim amb el sènior masculí de la Unió Esportiva Mataró pel seu ascens a la Lliga LEP Plata. I recullen el premi als integrants de l'equip. Gràcies. Jordi, estan acostumadíssims a fer-se fotos d'equip, eh? Enhorabona, nois. Gràcies. I Jordi, ens queda un ascens. Que petit que es veu un al costat amb ells, eh? Sí, són prou alts, però sembla que juguin a bàsquet. Som-hi. I finalment, l'ascens de l'equip sènior masculí del Club Hoquei Mataró pel seu ascens a l'Hoquei Lliga. Recullen el premi els integrants de l'equip. Moltes gràcies. Us feia vergonya agafar el guardó, he vist, eh? Enhorabona, nois. Senyor Ballo, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. És el torn d'entregar el Premi Josep Gomà Querol, que reconeix la millor tasca periodística en pro de l'esport mataroní. És per això que demanem al senyor Antoni Gomà Nassarre, fill de l'impulsor d'aquesta festa, d'aquesta nit de l'esport, que ens acompanya a l'escenari. Moltes gràcies, benvingut. I ens ajudarà a donar el premi que porta el nom del seu pare, Jordi, cap a qui va aquest any. Doncs sí, el Premi Josep Gomà Querol vol reconèixer aquest any la tasca d'un periodista mataroní amb més de 22 anys de dedicació. Ha passat per Ràdio Argentona, Ràdio Mataró, Ona Catalana, el Tot Mataró i actualment forma part de l'equip del Capgròs i la Fosbury. I també col·labora amb RAC1 i Televisió de Mataró. Ja sabem tots, parlem d'en Cugat Comas. Enhorabona, gràcies i gràcies també, senyor Antoni Gomà Nassarre. Fem una petita aturada, una mica a mitja part, et sembla bé, Jordi? Però l'aprofitarem, aquesta mitja part, l'aprofitarem per veure la segona actuació d'aquesta nit de l'esport, que és una actuació de freestyle bàsquet, que anirà a càrrec de la Paula, potser la coneixereu més com a Pulpo. És una jugadora i freestyler de bàsquet de Cornellà de Llobregat i ja fa gairebé 3 anys que practica aquesta disciplina. De fet, ha actuat en escenaris com, per exemple, en partits de l'ACB i també a l'Euroleague o a la Copa del Rei, entre molts altres. Així que amb tots vosaltres, Pulpo! Thank you.
Gràcies, Pulpo, per acompanyar-nos. Ara farem una mica de teatre, en Jordi i una servidora, perquè quedi clar com heu de pujar, perquè ara comencem amb les categories individuals. Això vol dir que aquí dalt de l'escenari hi haurà moltes persones. Hem de posar la feina fàcil també en Sergio, el fotògraf. Així que, aviam, ho has fet molt bé això, Jordi. Fantàstic. El que es manté sempre, sempre, és que es puja per aquesta escala, la que us queda ara mateix a la dreta, quan sigueu a dalt us quedarà a l'esquerra, i baixareu per l'escala que queda just davant meu. Així de passada ens saludem amb en Jordi i amb mi mateixa. Quan arribeu aquí, veureu que hi haurà un vídeo per cada categoria que anirà dient els noms i els mèrits d'aquells que formeu part dels guardonats. Quan sentiu el vostre nom, us col·loqueu aquí al costat dels músics on hi ha en Jordi, i quan en Jordi vagi dient el veredicte per ordre de la cinquena posició a la primera, us anireu col·locant al vostre lloc. Per exemple, us hem posat fàcil, heu fet coses molt més complicades, els esportistes, i teniu alguna pista aquí a l'escenari, però per si de cas, Jordi, si fossis cinquè de la teva categoria, on et col·locaries? I si fossis segon de la teva categoria? Segon? Segon, sí. I si fossis primer? Home. Queda clar, no? Gràcies, Jordi. El primer m'ha sortit millor. Vinga, va, demanem ara per començar amb l'entrega de guardons en la categoria infantil que ens acompanya a l'escenari el regidor Carlos García, sisplau. Natàlia Calvache López, atleta del grup atletisme Lluïsos Mataró. Maria Enriqueta Carbó Medina, jugadora de bàsquet de la Unió Esportiva Mataró. Kènia Hernández Giesheller, jugadora de futbol sala del equip esportiu Futsal Mataró. Martina Sanz, jugadora de tenis taula del Centre Natació Mataró. I Ainhoa Solà Fernández, esportista del Club Twirling Mataró. Jordi, quin és el veredicte del jurat en la categoria infantil femení? Doncs anem cap a la primera categoria, infantil femení, cinquè lloc per Natàlia Calvache López. En quart lloc, Martina Sanz. No va
diu que farem una fotografia general quan haguem acabat la categoria, així que anem cap a la tercera. Jordi. Tercer lloc per Maria Enriqueta Carbó Medina. Segon lloc per Kenia Hernández Gesseler. I primer lloc, i per tant, guanyadora de la categoria infantil femení, Ainhoa Solà Fernández. Ajunteu-vos una mica, que en Sergio us farà la fotografia de categoria, si us plau. Moltes gràcies, enhorabona. Gràcies també, senyor García, pot baixar. I demanem ara la presència del regidor Cristian Escribano a l'escenari per entregar els guardons de la categoria masculí. Nil Betancourt Gómez, judoca del Club Judo Mataró. Aaron Casas Díaz i Max Teixidor Fontbote, jugadors de bàsquet de la Unió Esportiva Mataró. Martí García Espejo i Esvilen Piralkov Coello, jugadors de waterpolo del Centre Natació Mataró. Cento Jamà, judoca del Club Judo Mataró. I Nil Poza Cervantes, jugador de bàsquet del Club Joventut Badalona. Doncs tenim els cinc finalistes. Jordi, quin és el veredicte del jurat? Doncs anem a la categoria infantil masculí. En cinquè lloc, Cento Jamà. Quart lloc per Martí Espejo García i Esvilen Piralkov Coello. Tercer lloc per Nil Betancourt Gómez. El segon lloc és per Aaron Casas Díaz i Max Teixidor Fontbote. I primer lloc, i per tant, categoria, guanyador de la categoria infantil, Nil Poza Cervantes. Ajunteu-vos una mica, si us plau, per fer la fotografia. Moltes gràcies, enhorabona. Gràcies, senyor Escribano, pot baixar. Enhorabona a tots. Gràcies. Passem a la categoria cadet femení. Ens ajudarà a entregar aquests guardons al regidor Alfons Canela. Mar Espartero Polino, atleta del Centre Atlètic La Lletània. Mar González Jiménez i Kira Méndez Fradera, jugadores de futbol sala del Club Esportiu Futsal Mataró. Paola Parejo Xargallo i Clàudia Xaudaró Calero, jugadores de bàsquet de la Unió Esportiva Mataró.
Berta Serna Izquierdo, nadadora del Centre Natació Mataró. I Isabel Xuan Cui Chu, nadadora d'artística del Centre Natació Mataró. I el veredicte del jurat, Jordi, en la categoria cadet femení és... Doncs en la cadet femení, cinquè lloc per Mar Espartero Polino. Quart lloc per Paola Parejo Xargallo i Clàudia Xaudaró Calero. En tercer lloc, Mar González Jiménez i Kira Méndez Fradera. Segon lloc per Berta Serna Izquierdo. I en primer lloc i guanyadora de la categoria cadet femení, Isabel Xuan Cui Xu. Moltes gràcies, enhorabona. Gràcies, senyor Canela, pot baixar. I a continuació, per entregar els guardons als esportistes de la categoria cadet masculí, ens acompanyarà el regidor Joaquim Camproví. Pim Camproví. Lluís Gámez Colino, patinador de patinatge artístic del Club de Patinatge Artístic de Sant Vicenç de Montalt. Ethan Patiño Sánchez, nadador del Centre Natació Mataró. Daniel Rayo Fouces, nadador del Centre Natació Mataró. Toni Rodríguez Alonso, jugador de futbol sala del Club Esportiu Futsal Mataró. I Lamine Yamal, jugador de futbol del Futbol Club Barcelona. Jordi, quin és el veredicte del jurat? Doncs el veredicte del jurat és el següent. En cinquè lloc, Toni Rodríguez Alonso. Quart lloc per Ethan Patiño Sánchez. Tercer lloc per Daniel Rayo Fouces. En segon lloc, Lluís Gámez Colino. Recull el premi la seva tieta, Lluïsa Colino, perquè en Lluís no ha pogut ser-ho amb nosaltres. I en primer lloc, i per tant, guanyador de la categoria cadet masculí, Lamine Yamal. En aquest cas, recull el premi la seva cosina Ouda, perquè en Lamine es troba concentrat amb l'equip per al proper partit. Moltes gràcies, enhorabona, senyor Camproví, pot baixar també. Felicitats.
Següent categoria, juvenil femení. Per entregar aquest reconeixement ens acompanyarà a l'escenari la regidora Mònica Lora. Coneixem de seguida els 5 finalistes d'aquesta categoria juvenil femení. Caral Bertran Vidal, jugadora de waterpolo del Centre Natació Mataró. Martina Claveria Murillo, jugadora de waterpolo del Centre Natació Mataró. Carlota Domingo Chávez, esportista del Club Twirling Mataró. Rita Gurri Capel, jugadora de waterpolo del Centre Natació Mataró. I Eva Maderuelo Sánchez, taekwondista del Club Esportiu Taekwondo Huarang Mataró. Disculpes, perquè com veieu tenim un petit problema tècnic que ens impedeix veure les imatges. De moment tirarem amb els noms i els mèrits, però els companys estan treballant per solucionar-ho. Això no ens impedeix, però Jordi, poder dir quin és el rànquing, com ha quedat, quin és el verdicte del jurat. Això ho tenim. En cinquè lloc, Eva Maderuelo Sánchez. Quart lloc per Carlota Domingo Chávez. En tercer lloc, Rita Gurri Capel. Segon lloc per Martina Claveria Murillo. I primer lloc, i per tant, guanyadora de la categoria juvenil femení, Caral Bertran Vidal. Moltes gràcies, enhorabona a totes. Senyora Lora, pot baixar. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Categoria juvenil masculí. Per fer entrega d'aquests guardons, demanem la presència a l'escenari del regidor Sergi Morales. Eduard Coll Comabella, jugador de bàsquet de la Unió Esportiva Mataró. Pol Martínez Maresma, nedador del Centre Natació Mataró. Nicolau Musterós Aranyó, jugador de hoquei herba de l'Iluro Hockey Club. Carles Núñez Pérez i Marc Rodríguez Estepa, jugadors de waterpolo del Centre Natació Mataró. I Víctor Romero Holguín, jugador d'handbol del Club Balonmano Granollers. Tenim els 5 noms, gràcies als companys que han pogut solucionar el problema tècnic que teníem. Ara ja podem recuperar les imatges. I quin és el veredicte, Jordi? Doncs som-hi, el veredicte és el següent. En cinquè lloc, Nicolau Musterós Aranyó.
Quart lloc per Carles Núñez Pérez i Marc Rodríguez Estepa. Segon lloc per Pol Martínez Maresma. Segon lloc per Eduard Coll Combavella. I primer lloc, i per tant guanyador de la categoria juvenil masculí, Víctor Romero Holguín. Recull el premi al seu pare Olayo perquè en Víctor juga aquest cap de setmana a Nantes, a França. Moltes gràcies, enhorabona. Senyor Morales també pot baixar. Gràcies per acompanyar-nos. I ara demanem que torni a l'escenari la regidora d'Esports, senyora Bea Delgado, perquè volem atorgar els guardons a les esportistes de la categoria sènior femení. Ani Espar Llaquet i Cristina Noguer Frigola, jugadores de waterpolo del Centre Natació Mataró. Aina Florenza Edo, jugadora d'hoquei patins de l'hoquei club Palau Solità i Plegamans. Raquel González Campos, atleta de l'UCAM Múrcia. Cristina González Chávez, jugadora de futbol del Club Esportiu Mataró Escola de Futbol. I Vivian Sevenich i Simone Van de Kratz, jugadores de waterpolo del Centre Natació Mataró. Jordi, el veredicte del jurat. Doncs vinga, el veredicte del jurat és el següent. En cinquè lloc, Aina Florenza Edo. Recull el premi al seu pare Llàtzer perquè l'Aina no ha pogut venir a causa de la competició que té aquest cap de setmana. Quart lloc, Cristina González Chávez. Tercer lloc per Raquel González Campos. Segon lloc per Ani Espar Llaquet i Cristina Noguer Frigola. Recull el premi la seva companya d'equip, Caral Bertran, perquè les jugadores estan concentrades per la prèvia del Mundial de Waterpolo que es disputa d'aquí uns dies. Ja veure com ho faig ara. Primer lloc, i guanyadores de la categoria sènior femení, Vivian Sevenich i Simone Van den Kratz. I recull el premi l'entrenadora assistent Helena Padilla perquè les jugadores neerlandeses també estan concentrades amb la selecció. Moltes gràcies, enhorabona. Senyora Delgado, quedi's amb nosaltres perquè entregarem ara els guardons de la categoria sènior masculí. Gràcies.
Lluc Bertran Pont, jugador de waterpolo del Club Natació Sabadell. Xavier Blanco Pastor, pescador de pesca submarina de l'Espas Mataró. Martí Casas Lozano, jugador d'hoquei patins del Club Patí Calafell. Guillem Pujol Belmonte, nedador d'aigües obertes del Centre Natació Mataró. I Agustín Tàpia, jugador de pàdel del Pàdel Indoor Mataró. Tenim els noms, ens falta el veredicte, Jordi. Doncs anem a desvetllar aquests noms en l'ordre en el qual han estat guardonats. En cinquè lloc, Xavier Blanco Pastor. Recull el premi Joan Leiva, delegat de pesca de l'Espas, perquè en Xavier es troba competint amb la selecció espanyola. Quart lloc per Lluc Bertran Pont. Tercer lloc per Agustín Tàpia. Recullen el premi el director esportiu del club, Julián Berens, i un dels entrenadors, Lluís Fontaglòria. En tenim un també. Segon lloc per Guillem Pujol Belmonte. I primer lloc i, per tant, guanyador de la categoria sènior masculí, Martí Casas Lozano. Moltes gràcies, enhorabona. Senyora Delgado, pot baixar de moment, gràcies. Enhorabona. Cal dir que estar avui aquí nominat té un mèrit molt gran. I estem parlant dels 5 millors esportistes de la ciutat de cada categoria. Per tant, ser el cinquè avui aquesta nit té un mèrit brutal. De la mateixa que té mèrit no ser part d'aquests 5 finalistes, perquè evidentment si hi ha 5 places s'ha de triar i destriar, que aquesta és la gran i dura feina que teniu al jurat qualificador. Correcte. Així que enhorabona a tots, tant els que avui esteu recollint guardons com els que no, però també heu assolit fites i mèrits aquest 2023. Bé, Jordi, anem acabant amb els premis individuals de moment, i és per això que per premiar l'esport adaptat demanem al nostre alcalde, el senyor David Bote, que ens acompanya a l'escenari. Tenim dos guardons, Jordi. Doncs sí. Premiarem en primer lloc el campió de Catalunya en 400 metres llisos i sotscampió de Catalunya en 1.500 metres llisos. És l'atleta del Club FEM Lluïsos Mataró, Jordi Pecharromán. I el següent, Jordi, que també volem guardonar, qui és? Espereu-vos, que farem una fotografia. Espereu-vos, si us plau. Espereu-vos aquí, espereu-vos aquí. Queda un guardonat, de seguida l'anunciem. Ara és el torn del sotscampió del món en 50 metres d'esquena i 50 metres lliures S3. És el nedador paralímpic del Centre de Natació, Daniel Ferrer.
Moltíssimes gràcies i felicitats a tots dos. Gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona, senyor alcalde, pot baixar també. Gràcies. Fins aquí els premis individuals per categories, però com bé sabeu, aquesta 69a nit de l'esport està dedicada als valors. L'esport és treball en equip. Mataró, l'esport amb valors. I un d'aquests valors, Jordi, com ens deia Clara Cambrai en aquest vídeo, és el treball en equip. És per això que ara comencem a guardonar, a reconèixer la feina dels equips a la ciutat. Com anirà això, Jordi? Doncs, com sempre, en el cas dels equips hi ha tres finalistes i, per tant, cada equip rebrà un trofeu en funció de la posició en la qual hagi quedat. A més, tot l'equip tindrà diploma que es donarem en el capità o la capitana de l'equip. Perquè si ara ja comencem a repartir-los no acabaríem ni demà. Però sí que us demanem, veig que ja estan molt preparats, que quan cridin el nom del vostre equip pugeu, us col·loqueu, en Sergio us fa la fotografia i baixeu per les escales per deixar lloc al següent equip. Per entregar els premis d'equip en categoria infantil, demanem que pugi a l'escenari el senyor Jordi Molí, que és membre del jurat qualificador de la nit de l'esport. Infantil masculí de bàsquet de la Unió Esportiva Mataró. Infantil de natació del Centre Natació Mataró. Infantil femení de tenis taula del Centre Natació Mataró. Tres equips, Jordi, quin ha estat el veredicte del jurat? Doncs el veredicte del jurat és el següent. En tercer lloc, l'infantil masculí de bàsquet de l'Associació Esportiva Centre Catòlic Unió Esportiva Mataró. Moltes gràcies, enhorabona. En segona posició, Jordi. Segon lloc per l'equip infantil femení de tenis taula del Centre Natació Mataró. Thank you.
Moltes gràcies, felicitats. I en el número 1? Doncs en primer lloc i guanyador, equips de la categoria infantil, l'infantil natació del Centre Natació Mataró. Són colla, aquest, Jordi, eh? Déu-n'hi-do. Fa goig, aquest escenari. Fantàstic. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Gràcies també, senyor Molí. Pot baixar. Demanarem que ens acompanyi per entregar els premis als equips de la categoria cadet al també membre del jurat, Lluís Alvesa. Cadet femení de futbol sala del Cartonajes Pans Futsal Mataró. Cadet masculí de futbol sala del Bar al Cross Futsal Mataró. Cadet masculí d'atletisme del grup d'atletisme Lluïsos Mataró. Tenim els tres equips i el veredicte és, Jordi? Doncs en tercer lloc, el Bar al Cross, cadet masculí del Futsal Mataró. Moltes gràcies, enhorabona. Jordi, seguim. Segon lloc pel cadet masculí d'atletisme del grup d'atletisme Lluïsos Mataró. Enhorabona, moltes gràcies per acompanyar-nos. I ens en queda un, el que ha quedat en primera posició, Jordi. Doncs en primer lloc, i per tant l'equip guanyador de la categoria cadet, Cartonajes Pans, cadet femení del Futsal Mataró. Moltes gràcies, enhorabona als tres equips. Gràcies, senyor Alvesa. Gràcies per acompanyar-nos. Pot baixar i demanarem la presència a l'escenari de la senyora Dèlia Pont, membre del jurat, per donar els guardons als equips de la categoria juvenil. Juvenil masculí de bàsquet de la Unió Esportiva Mataró.
juvenil masculí de waterpolo del Centre Natació Mataró. Juvenil femení en la categoria duos twirling del Club Twirling Mataró. Tres equips de juvenil i un veredicte per descobrir. Doncs anem a desvetllar aquest veredicte. Tercer lloc pel juvenil femení duos twirling del Club Twirling Mataró. Segon lloc pel juvenil masculí de waterpolo del Centre Natació Mataró. I ens en queda un. Queda un. En primer lloc i per tant l'equip guanyador de la categoria juvenil, el juvenil masculí bàsquet de l'Associació Esportiva Centre Catòlic Unió Esportiva Mataró. Moltes gràcies, enhorabona, gràcies senyora Pont per acompanyar-nos i acabarem amb la categoria sènior per equips. És per això que demanem la presència una vegada més de la regidora d'Esports, la senyora Bea Delgado. Li ha tocat, em sap molt de greu, perquè ens ajudi a entregar aquests guardons. Sènior femení de waterpolo del Centre Natació Mataró. Sènior femení de rem de banc fix del Club Rem Mataró. Sènior femení en equips artístics del Club Twirling Mataró. Són els equips sènior i el veredicte és... Som-hi. En tercer lloc, l'absolut femení de rem de banc fix del Club Rem Mataró. Enhorabona, moltes gràcies. Següent equip, Jordi. Segon lloc pel sènior femení twirling, equips artístics del Club Twirling Mataró.
I primer lloc pel sènior femení de waterpolo absoluta del Centre Natació Mataró. Moltes gràcies, enhorabona. I gràcies també, regidora. De moment la deixem descansar una estona. Sí que demanem, però, que ara ens acompanyi a l'escenari la senyora Teresa Sambola. Ella és coordinadora de l'àrea d'activitat física i esport de la Diputació de Barcelona i ens ajudarà a entregar els reconeixements al millor equip d'esport adaptat d'aquest any. Jordi. Doncs l'equip que més ha destacat en esport adaptat per persones amb discapacitat física és l'equip de natació adaptada del Centre Natació Mataró. Moltes gràcies i enhorabona a tots vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos. Senyora Sambola, quedis amb nosaltres una miqueta més, perquè encara hi ha un altre guardó, Jordi. Doncs l'equip que més ha destacat en esport adaptat per persones amb discapacitat intel·lectual és l'equip de l'AC Arquera Mataró de l'Associació Cultural Esportiva Arquera Mataró. Moltes gràcies i enhorabona, senyora Teresa Sambola. Vingui cap aquí al mig, que la vegin bé, perquè li demanaré que ens expliqui algunes coses relacionades amb aquest catàleg de serveis a la Diputació de Barcelona 2024-2027 que s'acaba de presentar, quin és el suport que hi dona la Diputació i, sobretot, quines són les novetats, que és el que ens incumbeix en el seu àmbit, en la seva àrea, que és el camp de l'activitat física i esportiva. Doncs d'entrada, gràcies per estar a aquesta fantàstica ciutat, perquè és un honor per la Diputació donar recolzament aquesta nit. Jo diria que és la més antiga de Catalunya, no sé si m'equivoco, o de les més antigues. I en tot cas comentar que hi ha unes novetats que, com sempre, el que volem és promocionar tot allò que ciutats com Mataró fan, no? I la bona notícia és que s'ha incrementat els recursos econòmics amb un 14% al pressupost. Per tant, ja d'això ja és important. Però com a novetats, volem destacar dintre de la línia de l'esport per tothom que fem aflorar una línia molt important que és el del programa de dones i esports perquè l'esport femení sigui una realitat a la nostra província amb una dotació de 750.000 euros. Per tant, endavant amb l'aposta per l'esport femení. I ja per acabar, perquè no vull estendre'm,
és que tenim un gran esdeveniment en res, en molts poquets mesos, que és la Copa Amèrica a les costes d'aquí, de l'indret català. I per tant, el que volem és que l'esport de la vela arribi a totes les escoles. I promocionarem per 10.000 escolars de quart de primària la vela amb un bateig de vela perquè en gaudeixin i perquè valorin l'impacte que tindrem aquí a les costes de la nostra Catalunya. Teresa Sambola, moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos a la nit de l'esport. Una nova petita pausa per veure una altra actuació, en aquest cas de freestyle futbol. Abans hem vist bàsquet, ara farem futbol amb en Joan Sitjà. Ell és campió d'Espanya, quart d'Europa i quart del món en aquesta especialitat, així que esperem que gaudiu d'aquesta actuació. Thank you.
Moltes gràcies, Joan Sitjà. Déu-n'hi-do, eh? Hauràs d'entrenar, Jordi, potser l'any que ve podem provar-ho. No ho crec. No. Em retiro, vas a començar. Vinga, va, recta final de la 69a nit de l'esport. Premiarem ara una trajectòria esportiva i demanem a l'alcalde, el senyor David Bode, que ens acompanyi per entregar aquest guardó, que mentrestant, Jordi, ens pots explicar per qui és o què ha fet aquesta persona. Doncs aquest premi vol reconèixer un esportista amb una trajectòria ben complerta a altíssim nivell. Bronze a la Copa del Món de 2014. Plata a la superfinal de la Lliga Mundial de 2016. Plata al Mundial de 2019. Or europeu de 2020 i plata als Jocs Olímpics de Tòquio. Amb el Centre de Natació Mataró va assolir una Copa de la Reina, dues Supercopes d'Espanya i plata a la Lane Trophy i a la Lliga de Campiones. Parlem, evidentment, de Maria Elena Sánchez González. Moltes gràcies i enhorabona. Senyor alcalde, pot baixar, pot tornar a seure i demanem que ens acompanyi ara el membre del jurat, Paco Martínez. I és que ara, Jordi, arriba aquell moment en què potser no hauríem de protestar, ho hauríem d'evitar bastant. No, ara ens poden treure targeta vermella. És moment d'entregar el guardó a la trajectòria en el món de l'arbitratge. Doncs som-hi. El premi recau en una persona dedicada a l'arbitratge del futbol pel seu debut a primera divisió futbol, la Liga Esports. Parlem de Víctor García Verdura. Enhorabona, moltes gràcies. Gràcies, senyor Martínez. I que ens acompanyi, demanarem ara a l'escenari el membre del jurat, Joan Saban, perquè volem premiar el millor tècnic o tècnica de la passada temporada. Doncs aquest premi recau en una persona que ha portat el seu equip a ser sotscampió de la Copa Catalana, de la Copa de la Reina, de la Divisió d'Honor i de la Lliga de Campiones. I també campió de la Supercopa d'Espanya. Evidentment, parlem, es tracta de Dani Ballar Sanz. Enhorabona, gràcies. Gràcies, senyor Saban. Demanem ara la presència de l'altre membre del jurat, Xavier Martínez, que ens acompanya aquí a l'escenari, si us plau, per entregar el premi a la millor trajectòria de tècnic esportiu. Som-hi. Aquest premi recau en un campió d'Europa i del món, en la seva disciplina i seleccionador espanyol des de 2021, amb més de 30 anys d'experiència com a entrenador i tècnic de pesca submarina. Parlem d'Òscar Hernández Vázquez.
Enhorabona, moltes gràcies a este senyor Martínez. Regidora Bea Delgado, si us plau, acompanyi'ns una vegada més. Ja l'hem avisat que avui faria cames perquè toca premiar, Jordi, la millor tasca directiva. Doncs aquest premi és per una persona vinculada a l'esport de la ciutat. És en directiu i vicepresident des de fa 30 anys del Club Bàsquet Maresme Boet Mataró. Parlem de Julio Garrido Moreno. Enhorabona, regidora, quedis amb nosaltres. Felicitats, gràcies. Perquè tu abans, Jordi, deies que farà 30 anys aquest 2024 que estàs vinculat a l'esport escolar, si no m'equivoco. 30 anys. Així que anem a reconèixer alguns aniversaris d'aquells rodons. Un parell que estan molt allunyats pel que fa al nombre d'anys, però déu-n'hi-do. Qui està de celebració aquest any? Doncs estan de celebració el Club Deportivo Tombal en el seu 25è aniversari. Recull el premi Antoni Moreno, president del club. Gràcies per molts anys. I un altre aniversari rodó. I per molts anys ara, al tanto, perquè l'agrupació científico-excursionista de Mataró fa 125 anys, està de 125è aniversari. I recull aquest guardó Joan Huertos Ferrer, president del club. Per molts anys. Moltes gràcies. I gràcies, regidora. Seguim ampliant la llista de valors vinculats a l'esport. L'esport és esforç. Mataró, l'esport amb valors. Segur que molts connecteu amb aquests valors. Senyor alcalde David Bote, si us plau, si és tan amable d'acompanyar-nos a l'escenari, voldríem, Jordi, donar els darrers premis, unes mencions. Som-hi amb les mencions. Aquesta primera menció vol reconèixer l'Escola de Bàsquet de la Unió Esportiva Mataró per la creació i el desenvolupament d'una escola de bàsquet amb la Fundació Vicente Ferrer, en un àmbit rural, a Anantapur, Índia. I recullen aquest premi els entrenadors que han anat a posar en marxa aquesta escola de bàsquet, Marina Subirats i Víctor Pi. Thank you.
enhorabona, moltes gràcies. Senyor alcalde, quedis amb nosaltres perquè tenim una altra menció especial, Jordi. Doncs sí, tenim una altra menció especial i ben especial que el jurat ha tingut a bé concedir per una vida dedicada al waterpolo amb la seva tasca al centre de natació com a jugador i tècnic i també a nivell federatiu i internacional. És a títol pòstum per Albert Fernández Abellán Ambeto. Acompanyen els seus fills, Arnau i Quim. Moltes gràcies, Arnau Quim, per acompanyar-nos avui. Gràcies. Vinga, anem acabant, però aprofitant que tenim el senyor alcalde David Boté aquí amb nosaltres. Alcalde, si ens vol dirigir unes paraules, tot seu. Tot just després d'aquest reconeixement es fa una mica difícil parlar, però reprendrem les notes que tenia previstes. I en primer lloc el que faré és donar-vos les gràcies a totes les persones que hi sou, especialment, doncs, ho ha dit abans la regidora, el suport de la Diputació, d'altres institucions, el Consell Esportiu que ens acompanyeu avui aquí, tots els clubs, les entitats, els directius, els esportistes. Moltes gràcies. I també la veritat és que estic una mica rovellat, no sé com acabarà de sortir aquest Parlament, però fa algunes setmanes que no faig cap acte públic, és el primer des que estic de permís de paternitat. I també, doncs, agrair-vos la comprensió perquè aquestes setmanes, doncs, ens ha quedat més, una miqueta menys, al terreny de lloc. Repassava l'acte, la nit de l'any passat, que és el que havia dit, i també ara, quan parlàvem amb en Carlos Domingo a l'entrada, em deia, has d'apuntar la teva filla, ja l'has fet sòcia del Twirling? Dic, home, a mi m'agradaria més que jugués a futbol sala, però... Però escolta, que triï el que vulgui. El que sí que tinc molt clar, quan penso en el futur, que ja faci el que vulgui, però sí que m'agradaria molt que fes esport. I crec que hi ha molts motius, no? A mi personalment m'ha regalat moltíssimes coses, fer-ho que ella, si agrada, si ho decideix així, si pot, doncs també. I volia compartir amb vosaltres alguna d'aquestes tres coses. La primera és, vam tenir, gràcies a la Diputació de Barcelona i a l'esforç també de la regidora, la Vuelta a Espanya per primera vegada a la ciutat, i just aquell dia va ploure. Jo pensava en els ciclistes que van ser molt exigents amb l'organització de la carrera per garantir la seguretat al llarg de l'etapa. Però quan ja s'havien posat d'acord, van córrer. L'esport té això. L'esport, hi ha molta gent que és molt especialista en dir, en queixar-se, en veure, però escolta, després un s'arremanga, un fa les coses, un juga, un competeix, i crec que aquest valor, aquesta actitud, és molt important. La segona qüestió és el tema de l'entrenament. A les escoles de lideratge, els màsters, ensenyen que la preparació és el 80% de l'èxit. Això ho saben molt bé els i les esportistes, que cada dia, cada setmana, dediquen moltíssimes hores per assegurar que allò que volen, que els seus somnis no siguin només una fantasia, sinó una realitat, gràcies al fruit del seu esforç. I aquest també és un valor importantíssim. I el tercer fet que voldria destacar, com no pot ser d'una altra manera, en una nit com aquesta, són els valors. Perquè realment a través del món de l'esport podem aprendre, podem incorporar, ens podem contagiar
de moltíssims valors. I crec que això és un regal que espero que algun dia el món de l'esport li pugui fer a la meva filla. Però que avui ja us puc donar les gràcies a totes i cadascuna de vosaltres perquè li regaleu a la ciutat de Mataró. I té un valor enorme. L'any passat, com us deia, repassava els deures o les coses que nosaltres havíem dit que eren els nostres reptes en el món de l'esport. Els tenim molt presents, els estem incorporant en el pla de mandat, lluitarem per fer-los efectius. Però avui, a més de recordar-nos els deures del govern municipal, vull demanar-vos que mantingueu aquests valors vius a la nostra ciutat. La capacitat i l'actitud constructiva, exigent davant de les dificultats, però constructiva davant dels reptes. La capacitat d'esforç i de la tenacitat, i en tercer lloc, tots aquests valors que heu vist projectats en els vídeos i que d'una manera forta i ferma representeu cadascuna de les vegades que sortiu a un terreny de joc, a una pista, a una instal·lació esportiva. I per acabar, no em vull deixar el que probablement és el més important del món de l'esport. Tenia pensat dos finals i al final veient com ha anat l'inici de la gala, l'espectacle, el ball que hem vist inicial, he triat el que us compartiré ara. Us heu de passar bé. L'esport és per divertir-se. L'esport és per gaudir. L'esport és una cosa meravellosa en la qual jo he fet molts amics, la ciutat ha fet molta família, aquest orgull de pertinença, aquest orgull de pertinença als vostres clubs, aquest sentiment de formar part d'alguna cosa, de fer companys i companyes, de fer equip i de passar-s'ho bé plegats i plegades. I aquí també van els euros, i ara ja sí que acabo. L'altre dia em feien arribar des de l'equip d'alcaldia un article, que està molt bé, perquè diu el motiu principal per què molts nenes i nens deixen el món de l'esport. I diuen, ja no m'ho passo bé. Hi ha algú cridant-me, exigint-me, això no és el món de l'esport. Així que, a més d'agrair-vos, felicitar-vos, donar-vos les gràcies per l'esforç, per el que representeu, també us demano que ajudeu a que molta gent continuï fent esport i sobretot s'ho passi bé i s'ho passi bé amb valors. Moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs ens ho passarem bé posant el punt i final aquesta gala. Ens falta un sol guardó. És el que més es fa esperar cada any, Jordi, que és el guardó a millor esportista de l'any 2023. Què ha decidit el jurat? Doncs anem al moment més esperat de la gala. El jurat ha decidit que el guardó de millor esportista de 2023 sigui per les sotscampiones de la Lliga Espanyola, de la Lliga Mundial i d'Europa i també campiones del món. Són les waterpolistes del Centre de Natació Mataró, Vivian Svenich i Simone Van de Kratz. Recullen el premi els seus entrenadors, Dani Ballart i Helena Padilla. Because they do pick up silver, of course, but it's a wonderful, wonderful look here in Fukuoka. More importantly, good for them. Look, they're gonna get their coach in the water there. La Vivian i la Simone estan concentrades en la selecció neerlandesa perquè tenen a tocar el Mundial de Waterpolo. Intentarem fer una mica de màgia. Aviam si podem, tot i que se'ns ha fet una mica tard, connectar amb elles en directe. Veurem si és possible i si podem fer-vos un parell de preguntes. Aviam si podem connectar amb la Vivian i Simone. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Aquest aplaudiment és per vosaltres. Felicitats, felicidades. No sé si us esperàveis recibir este premio de la nit de l'esport com a mejores deportistes de Mataró del 2023. Moltes gràcies.
Es una gran sorpresa, es una gran sorpresa, sí. Gracias. Entre muchas, muchas otras cosas y muchos méritos, acabáis de volver a ganar el europeo. Tenéis el mundial, nada, súper cerca. ¿Cómo os sentís, cómo estáis y cuáles son vuestros objetivos? Claro, después del europeo tenemos buenas sensaciones y queremos seguir hasta el mundial y los juegos también. Pero sí, ahora somos muy cansadas porque es viernes por la noche, pero no, estamos bien y con ganas por el mundial. Pues os dejaremos ir a dormir, pero antes, Vivian, Simone, muchos de vuestros éxitos más recientes han sido con el Centre Natació Mataró. ¿Cómo os planteáis esta temporada y, sobre todo, qué significa Mataró, la ciudad, para vosotras? Ahora ya sois un poco mataroninas de adopción, ¿no podríamos decir? Sí, sí, claro. Y el waterpolo y este precio también es un precio de equipo. No, no solo el precio de equipo de selección de Holanda, pero también de nuestro equipo Mataró. Entonces, gracias, chicas. Y gracias, Centre Natació Mataró, por toda la ayuda y la motivación y el trabajo juntas. Y claro, nosotros sentimos muy bien en Mataró y somos muy contentas y felices. Y no podemos esperar para volver en un mes, a final de febrero. Pues aquí os esperamos, Vivian Zevenich y Simone van de Kratz. Muchas gracias. Enhorabuena, gracias y mucha suerte. Os esperamos en Mataró. Gracias a vosotras, es un gran honor. Gracias. Muy buena noche. Gracias. Las millors esportistes de Mataró de l'any 2023, Dani Ballart, Elena Padilla, moltes gràcies per acompanyar-nos i enhorabona per la part que us toca. Jordi, ara sí, hem arribat al final. Ara anireu a sopar, que sabem que alguns teniu taula reservada. Però abans, moltes gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí, a la 61a nit de l'esport. Però moltes gràcies sobretot i enhorabona a les persones premiades, a qui us demanem que pugeu ràpid cap aquí, ara quan acabem, que farem la tradicional fotografia de família. Fins l'any que ve, gràcies. Enhorabona a tots.